Bon dia, aquest és mon pare. I és el destinatari d'aquest disc, n'hi ha possible, que jo us vaig presentar l'altre dia. Fixeu-vos que no és apte per a tothom. Una de les cançons, la que obre la cara B, perquè és vinil, té dues cares, això la gent jove no sabeu el que és, doncs és N'hi ha possible, We Never Die, que no és una cançó pas meva, sinó que és de Los Megatones. Aquilino Gómez em va donar permís, salutacions, un grup molt bo de Madrid que va fer un himne Teddy Boy reconegut internacionalment. I jo d'aquesta cançó, doncs, amb el seu permís, em vaig fer una adaptació per a mon pare, que sembla que tampoc morirà mai, perquè avui fa 91 anys. He trucat a la residència i sí, encara és viu. Enhorabona, per molts anys, que em faci 100 i 200 i que ens enterris a tots. Avui fa 91 anys, ningú no entén pas com hi arriba. Cap medicament, cap problema greu. Andreuet, will never die. Va tenir una mala caiguda, va aixecar-se sol fent-se el valent. Sol passar en aquesta edat. Per molts anys!